Aquest cap de setmana, la localitat de Montaverner era l'amfitriona de la 42 edició de la Festa de les Danses de la Vall d'Albaida, una de les representacions de dansa al carrer més antigues de la nostra comarca i en l'organització de la qual participa la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Bueno, avui és un dia especial, es celebra la 42 edició de les danses de la Vall d'Albaida, 42 anys fent cultura dels pobles, 40 anys reforçant les nostres tradicions, i des de la Mancomunitat vull felicitar el Departament de Cultura per apoyar aquesta iniciativa i, com no, al poble de Montaverner i al Club de Danses de Montaverner per haver organitzat este dia tan especial. A tots els pobles participants i a tots els grups de danses que mantinguen les tradicions tan arrelades a la nostra comarca. La jornada començava en la vesprada del dissabte amb una cercavila que recorria els carrers de Montaverner i que donava pas a l'inici de la dansa, on van participar centenars de balladores i balladors procedents de 16 pobles de la Vall d'Albaida, entre els quals es trobaven l'Olleria, la Paula del Duc, Bocairent, Alfarrasí, el Palomar o la localitat anfitriona. Té 42 anys d'antiguitat i consisteix en que tots els pobles de la vall acudissin al poble nostre, en aquest cas, a ballar, a mostrar el seu folklore i la seva cultura per mig de la dansa. Des del grup de danses de Montaverner, la veritat que ja portem molt de temps reunint-se, enjuntant-se amb moltes ganes i molta il·lusió en muntar aquesta festa. Heu pogut veure durant el recorregut les banderoles, els cartells en els balcons de les cases també, que hem pintat des del grup de danses, i la veritat que això, des de Montaverner s'ha animat molt el grup, n'hi ha molts xiquets també que hi són el futur, i estem molt contents també de com està eixint aquesta festa. Una vegada finalitzada l'exhibició dels aproximadament 600 balladores i balladors, es va celebrar la Ballada de la Granaïna, una dansa molt popular al poble de Montaverner. Té l'avantatge també de que tinguem La Granaïna, que és una cançó molt de Montaverner, que ja des de l'època del tio Palero, com veureu, n'hi ha algun escrit per algun balcó d'ell i tal, en el que comenta que Montaverner és el poble de l'alegria, que la festa es feia així, que així balallaven la Granaïna. En fi, és una cançó molt bonica que després, al final de l'actuació, la veurem que tots els grups de la vall la ballaran a la plaça i quedarà molt bonica. La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida aposta per mantenir aquestes tradicions i donar suport perquè aquest tipus d'actes siga una realitat, sempre amb la col·laboració dels grups de danses i els ajuntaments.